Benvinguts a tots, bon vespre. Des de l'ANC i concretament Valls al Camp a la Independència us donem a tots els que heu vingut la benvinguda. Primer demanar-vos disculpes perquè ja veiem que no s'hi cap. L'acte s'havia de fer al claustre de baix, però degut a les incidències aquesta setmana del temps, doncs hem optat per fer-ho aquí. Estarem una mica més estrets. Us donem les gràcies a tots, especialment també a les entitats vallenques que han donat suport a aquest acte i que són la AET, la Cambra de Comerç de Valls, la Colla Jove dels Xiquets de Valls, la Colla Vella dels Xiquets de Valls, la Fundació Ciutat de Valls, l'Institut d'Estudis Vallencs, Òmnium Cultural i Unió Anelles de la Flama. Gràcies també a les colles castelleres que ens han ofert el pilar a baix abans d'entrar. Bé, per què som aquí avui? Som aquí per donar suport al vallenc Cèsar Puig i, evidentment, a la seva família. Cèsar Puig és un polític, un jurista, un professor universitari, des de 1999 que pertany al cos dels advocats de la Generalitat. Des del 2015 fins al 2017 ha estat secretari general d'Interior i és, en motiu d'aquest càrrec, pel qual va estar cessat el 28 d'octubre de l'any passat en aplicació, ja ho sabeu tots, de l'article 155 de la Constitució. Més endavant ha estat imputat per la jutgessa de l'Audiència Nacional, la senyora Carmen Lamela, pel delicte de sedició en relació als fets ocorreguts el dia del referèndum de l'1 d'octubre. I més recentment ja s'ha dictat la interlocutòria de processament per la mateixa jutgessa, Carmen Lamela, pel delicte de sedició, com hem dit abans, i al qual s'hi ha afegit el d'organització criminal. Tots sabem que aquests delictes poden comportar penes de privació de llibertat que són bastant greus. Esperem que no sigui així. I és per això que tots els vallencs avui aquí li volem mostrar el nostre suport perquè els mesos que vindran i que quan comenci el judici poden ser molt durs. Doncs molts ànims i endavant i tots de cara al procés que és el que volem portar endavant tots. Explicaré una mica l'estructura de l'acte. Primer, la conferència que ens serà avui per part de l'advocat Jaume Alonso Cuevillas i després també pel catedràtic de dret penal Joan Josep Caral. Ens faran una mica de debat del que representa la judicialització del procés. Després que parlin ells, ens dirà unes paraules, en Cèsar Puig, a tots. I bé, com a record
per ell, pel Cèsar, hem pensat que durant l'acte vagi passant per aquí una llibreta que em sembla que ja s'ha començat a fer per part d'alguns assistents, en el que podrem tots expressar els nostres desitjos, el que li volem dir, podem signar, podem posar el nostre nom i al final se li lliurarà. Tots sabem que el procés que hem iniciat per construir un nou estat en forma de república no és un procés fàcil, és un procés llarg que en el camí pot tenir molts entrebancs. Però és un procés que està fet i pensat a favor de totes les persones, de tots els que viuen i treballen a Catalunya, siguin independentistes o no ho siguin. Nosaltres no anem en contra de ningú. L'Assemblea Nacional Catalana des de l'inici ha fet aquest relat, aquests fulls de ruta que hem anat fent, perquè volem que això vagi a favor del benestar de tots els ciutadans de Catalunya. És aquest un procés que el que pretenem és fer efectiva la república, la que vam votar l'1 d'octubre passat en el referèndum i vam ratificar el 21 de desembre en les eleccions. Perquè fer república és viure en llibertat i així és com ho volem fer des de l'ANC i totes les persones que ens han seguit fins ara i que volem eixamplar aquesta majoria que ja som. Bé, doncs passo a presentar més concretament els dos conferenciants. El senyor Jaume Alonso Cuevillas, que és un jurista català, advocat, economista, doctor en dret, catedràtic de dret processal per la Universitat de Barcelona i especialitzat en temes processals i concursals. Ja ho sabem tots, que és l'advocat de Carles Puigdemont, d'altres presos i exiliats i també d'en Cèsar Puig. El senyor Joan Josep Queralt és llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona, doctorat per la Universitat Autònoma de Barcelona, ara és catedràtic de Dret Penal per la Universitat de Barcelona, entre altres coses és coordinador de màster de Criminologia, Política Criminal i Sociologia Jurídico-Penal, bé, i moltes altres coses més que no dic per no cansar-los. Agrair-los a tots dos molt la seva presència aquí perquè ens expliquin això de la judicialització del procés. Endavant! Doncs moltes gràcies als organitzadors, és un plaer estar aquí, fa goig la sala, sé que havíem d'estar fora i que ha quedat malauradament molta gent fora, però crec, és a dir, de totes les moltes desgràcies que estem vivint aquests darrers mesos, tristos, intensos, també produeix alguna satisfacció i una de les satisfaccions més grans que per mi han produït aquests 7 mesos tan tristos que venim vivint des de l'octubre o des del novembre, des que es va decretar la presó, és haver conegut algunes persones sensacionals i entre elles el Cèsar. I per tant, Cèsar, és un plaer poder estar aquí amb tu i poder-me honorar de ser teu advocat. No té cap sentit perquè amb un client així no cal fer d'advocat, ja ho fa tot ell, de poder ser el teu amic. S'ha parlat molt de la judicialització del procés i quan parlem de la judicialització del procés pensem en el Tribunal Suprem, que és on tenim
els membres de l'antic govern i els membres de l'antic Parlament. Per cert, aprofito per dir que estava fent fotografies, les he enviat, una salutació molt gran a tots i a tu, César, de forma molt especial, del president Puigdemont, i també una salutació molt especial a tots i també a tu de forma molt especial del president Torra, que a més la comparteix. Des de Waterloo, on està amb els consellers exiliats i per tant una abraçada a tots de part dels dos presidents i els consellers a l'exili. Us deia que quan parlem del procés normalment parlem del Suprem, hem parlat molt, amb en Joan Queralt i jo ja som parella de ball perquè volo, parlant del procés i de la causa del Suprem, no sé quantes en portem, i queda efectivament més desapercebuda la causa que està molt més a prop, molt més. Justícia de proximitat, doncs. Perdoneu, doncs. Havia fet 4 acudits, si voleu després el resumeixo. Doncs, una de les coses incomprensibles que hem denunciat moltes vegades d'aquesta causa és la seva atomització. Jurídicament és insostenible i provoca una gran indefensió que hi hagi una causa que s'està ventilant al Tribunal Suprem, una altra causa a l'Audiència Nacional, una altra causa al jutjat d'instrucció 13, que les proves que es recullen en un lloc, que a més no les practiquen ni judicialment, sinó que les deleguen amb la Guàrdia Civil, amb una Guàrdia Civil que de nit es dediquen a través del Twitter a increpar a la gent que investiguen, doncs aquestes proves les vagin fent servir per altres causes. I efectivament ha quedat més desapercebut tot allò que és el Tribunal Suprem, i en concret el que és l'Audiència Nacional, però com ha dit bé la presentadora, allà sabeu que està el major Trapero, l'intendent Laplana, el director general de la policia, en Pere Soler, i el secretari general d'Interior, en César Puig. Aquesta causa ha passat més desapercebuda, però com ha dit bé la presentadora, se'ls està imputant el major Trapero 2 delictes de sedició, a la resta un delicte de sedició i un delicte d'organització criminal. Jo no sé si heu vingut per afecte o per por al capo. Veure el César Puig i pensar que pot ser el capo d'una organització criminal vol dir que totes les pel·lis de mafiosos que havia vist jo i totes les sèries les puc arraconar, perquè no, o heu evolucionat molt, sou la generació 3.0 de mafiosos o veritablement no quadra això. El professor Queralt us podrà explicar amb molt més detall d'on ve això, però això ve d'una sèrie de convencions internacionals de lluita contra el crim organitzat, i s'està pensant en el narcotràfic, en el tràfic d'armes, en el tràfic de persones, no? Mai a la vida una part d'una estructura administrativa diu, no, és que tenen jerarquia, clar, el secretari general, unes bestieses que estan dient tremendes, no? D'imputar-los un delicte d'organització criminal és contrari no ja només al més elemental sentit jurídic que ho és, sinó contrari al més elemental sentit comú. I de fet he de dir que quan veig aquestes sèries sempre un dels papers destacats el té l'advocat del capo i no m'hi sento gens, no em veig gens representat. I després se'ls imputa també el major 2 amb el cas del César, un delicte de sedició. Suposo que després el professor Queralt ens parlarà amb molt més detall de què comporta aquest delicte de sedició, però això és un aixecament tumultuari que té per objecte impedir l'aplicació de les lleis i des de cap punt de vista això s'ha produït a Catalunya amb en César i els altres imputats a l'Audiència Nacional. Els imputant aquest delicte pels fets de l'1 d'octubre, el 27 d'octubre, perquè tampoc acaben de concretar, em sembla més bé que el 27, però en definitiva, sempre, quan estan fent raonaments, acaben dient perquè querien la independència de Catalunya. Però és que hem de recordar que voler la independència de Catalunya no és cap delicte i és perfectament legal. I és que inclús proclamar la independència de forma pacífica és il·legal, però no és delictiu. I això ho hem de repetir, ho hem repetit moltes vegades. Hi havia un delicte al Codi Penal entre 2002 i 2005 que preveia l'organització d'un referèndum il·legal,
ajudar a organitzar-lo, el seu finançament, això eren tipus delictius, però el 2005 es va despenalitzar quan hi havien enterrat el pla Ibarretxe i per tant des de llavors això va deixar de ser delicte. Com a molt i amb molts matisos, podríem parlar de si hi ha hagut una desobediència al Tribunal Constitucional. Tot i que el Tribunal Constitucional, tu que hi has estat lletrat, saps que era esport, jo crec que té federació esportiva i tot, no? Desobeir el Tribunal Constitucional, perquè l'ha desobeït el govern espanyol, tots els governs autonòmics, parlaments autonòmics. La Fiscalia General de l'Estat té 3 circulars dient-li als fiscals que no obeeixin el Tribunal Constitucional en un tema de prescripcions. Ho ha fet la pròpia sala segona del Tribunal Suprem, és a dir, sembla que hi havia una lliga federada de desobediència, a veure qui desobeïa més, amb més intensitat al Tribunal Constitucional, cosa que no va ser delicte mai fins al 9-N. Però en tot cas, com a molt estaríem parlant d'això, estaríem parlant d'una desobediència que no comporta pena de presó. Està vist que en aquesta competició que tenen les forces polítiques espanyols, a veure qui té el pal de la bandera més llarga, doncs, i amb aquesta competència per criminalitzar el moviment català que no han entès, no poden entendre que estigueu tots aquí i hi hagi gent fora i que això passi a cada poble, a cada ciutat de Catalunya, que hi hagi tota aquesta mobilització tan constant, tan sostinguda amb el temps de forma pacífica i festiva. Els hi ha semblat que una desobediència, una simple inhabilitació no seria prou càstig i per això han forçat els tipus penals i estan veient una violència que no ha existit. Quan això ho hem tingut que traduir a l'alemany, la traductora alemanya deia no, estar equivocado, esto no puede estar... No, sí, és el que diu, no donaven crèdit de que allò que els hi passaven fos efectivament el text, perquè veritablement la violència potencial, diu que els consellers van agafar els manifestants i els arrojaron contra la policia, l'únic que... Contra la muchedumbre, no? L'únic que té una mica de Vicens allà és el Romero, no? Els altres no els veig, no els veig, no? Ni el pobre César no els veig arrojando manifestantes contra la muchedumbre. En fi, és un despropòsit descomunal. Afortunadament, dins d'aquest despropòsit que dins de l'estat espanyol té solució molt difícil, com heu pogut anar seguint, a fora cada dia tenen més clar com s'està comportant l'estat espanyol. Bèlgica la va refusar perquè no van posar la pòlissa, que és que ens vam quedar tots al·lucinats, perquè això és de primer d'euroordre, el que has de posar ha de tenir una ordre interna i ja ho havíem denunciat, el fiscal belga ho havia posat en coneixement del Tribunal Suprem espanyol, anàvem convençuts a la vista que ho hauríem subsanat i que entraríem amb el fons i ens vam mirar el tribunal, el fiscal, tots, els advocats mirant així, no han posat la pòlissa és una forma de dir-ho i per tant cap a casa. Ara el conseller Puig va estar ahir a Holanda i tampoc van tornar a intentar-ho i també faltava la pòlissa. A Alemanya ja han dit que la rebel·lió no i la malversació veurem què passa. A Escòcia també s'estan fregant els ulls. A Suïssa de moment no han donat ni el pla diplomàtic, està fora de la Unió Europea que requereix. Per tant, fora d'Europa, fora de les fronteres de l'estat espanyol, quan s'ho miren jutges que no se senten víctimes, quan s'ho miren jutges que poden analitzar-ho desapassionadament, diuen, escolta'm, això serà una desobediència com a molt, però això una rebel·lió violenta o una sedició no ho és. I per tant l'esperança és que en pocs mesos anem recollint èxits internacionals, en pocs mesos anem aconseguint que Bèlgica, Alemanya, Escòcia, també no es va voler tramitar a Dinamarca, Holanda ha dit que no, Suïssa no està donant curs, tinguem tots aquests èxits i puguem revertir-ho dins de l'estat espanyol. Això no és una cosa fàcil, perquè no existeixen precedents, és una cosa tan bèstia. Els únics precedents una mica comparables els trobem a nivell de Tribunal Europeu de Drets Humans a Turquia, amb els kurds. Els únics precedents una mica comparables, però no hi ha res. I per tant aquí estem innovant, estem creant dret, anem molt lluny del Tribunal Suprem creant dret, però estem intentant això i l'objectiu serà, una vegada tinguem resolucions positives a fora, intentar revertir-ho per fer decaure aquest despropòsit absolut que estem vivint dins el sistema judicial espanyol. I per això, no sé jo quin temps tenim, però suposo que tots voleu escoltar el professor Queralt, no?
Sí, jo acabo ja dient, a veure, si m'enrotllo, em deixeu, puc estar aquí parlant de l'elemento subjetivo del injusto típico hores, però crec que no és el que toca. Jo vull dir això, estem vivint un autèntic despropòsit jurídic, aquí estan embogits, es nota que com que viuen dintre d'una càpsula i només els tribunals espanyols només estan pendents d'aquella premsa que els victoreja cada dia menys, per cert, i de tots ells que s'estan donant ànims entre uns i els altres doncs segueixen convençuts i endavant, però cada dia hi ha més consciència a Europa, per descomptat, però Espanya comença a veure també que això és un despropòsit també des del punt de vista jurídic. Ara és un moment perillós perquè, com que estan adonant-se que aquesta estratègia de la repressió jurídica no està funcionant, doncs és un moment de molt perill. Hi ha orgull ferit i amb l'orgull ferit hi ha perill. Ja sabeu que ara el delicte d'odi, doncs acabo de trobar-me fora el Jordi Mecànic de Reus, per posar un exemple molt simptomàtic. Ara ja han començat una segona tongada de cartes alcaldes i a més aniran de forma indiscriminada, amb uns sí, amb uns altres no, per generar més clima de terror. Ara és un moment perillós, perquè estan intensificant la repressió, pensant que amb això ens arrugarem o que amb això deixarem d'omplir teatres o que amb això, com algun m'han informat allà, ha dit no, descabezaremos la cúpula i després tots els borreguillos de fora ho fan perquè els diu la cúpula, no és que vosaltres us ho creieu, és perquè us han enganyat el Mas, el Puigdemont, ara el Torra i sou tots zombis, tots zombis abduïts i llavors... Sí, Walking Dead, i llavors clar, si diuen ara violents, ara independentistes, ara... En fi, no han entès res. Per tant, comença un període de més repressió, sí. Patirem, sí. Això no acabarà demà passat i pel camí patirem molt. Però resistirem, perquè si portem més de 300 anys resistint, tu diràs si resistirem, no? I per això ara sí que acabo ja dient que tinc el convenciment que malauradament patirem, però que resistirem i guanyarem. Gràcies. Bona tarda. He de dir que no és freqüent un professor universitari trobar un públic. Això a Madrid seria sedició. És el CNI que té intervingut el mig. Bé, dic que per un professor universitari com jo no és freqüent trobar un auditori així, perquè normalment la gent ve amb les passes molades, els àmbits acadèmics, per intentar desmuntar les tesis, com diu, i sobretot per quedar davant dels col·legues, que és més llest que el diferenciant. Més a prop. Sí, però llavors hi ha un tema d'acoplament, Ja fa aquest. Hem vist que aquest línia més bé. Aquest està molt baix. Anàvem sentat al revés, el baixet era per mi. Bé, ara sí, millor, no? Perfecte. Jo ara diré una sèrie de coses, però sobretot a mi el que m'interessa és acabar els últims 5 minuts. Bueno, fa 5 minuts. M'ho diem perquè llavors vull dir una sèrie de coses que aquestes sí les vull dir sí com no. I les vull dir sí com no perquè davant d'uns ciutadans i ciutadanes absolutament tan entregats, tan entusiasmats i que jo veig que no són capaços de fallir, sí que s'han de dir una sèrie de coses molt importants precisament per vitaminar
aquest esforç que serà, com ha dit en Jaume, és un esforç llarg. El gran defecte que hem tingut en general és creure que això a mitjans democràtics seria ràpid. Clar, no vam calcular qui tenia endavant. Tenia endavant aparentment gent que era demòcrata, però s'han tret la careta i ha sortit el que realment duien a sota de la samarreta. Clar, llavors la tàctica s'ha de canviar. L'estratègia no, però la tàctica s'ha de canviar totalment. Bé, això és el procés del procés, és un procés que viuen en primera persona i no hem d'oblidar mai els presos, els exiliats i els imputats. No hem d'oblidar mai. Llavors nosaltres no podem fer res que els perjudiqui. Això és importantíssim. I penseu que hi ha molta gent que veieu i que no veieu que està fent coses. I que està fent coses als tribunals, aquí, a fora, i sobretot, que és molt important, creant un clima internacional favorable. Avui dia, a diferència de temps enrere, on, diguem-ne, la mobilització internacional és molt més difícil, avui dia les xarxes socials ens permeten una penetració molt gran. Primer perquè, sobretot els que tenim més triennis, és un tema biològic, no és tema d'habilitat, és un tema... Tens més triennis perquè ets més vell, vull dir. Disposem d'agendes, de contactes, de coneixements que els podem posar en valor mitjançant una sèrie de coses. Per exemple, el que surti un esment, no una crònica sencera, vull dir, siguem modestos, no una plana sencera, però surti un esment cada setmana a la premsa internacional, això no és casualitat. És perquè una sèrie de gent està posant un granet a l'ocellet, que vagi menjant. Quan surt, per exemple, algunes coses al New York Times, quan surt alguna cosa Le Monde de Virat, quan surt, evidentment, a països que són o mitjans més favorables, com poden ser els suïssos, el clima alemany estava guanyat abans d'arribar, vull dir, la resposta que vam tenir, el clima de premsa, em refereixo. La premsa lliberal es va volcar absolutament. Això no és... Vull dir, d'acord que hi ha molt periodista i molt opinador estranger que és molt llest, però si els ajudem ho seran més. I això és una tasca molt important. Està la tasca, que a més és una tasca, ens demanen sempre confidencialitat, dels organismes internacionals. El fet de que hi hagi estat, de que el cas espanyol tingui menció específica junt amb el Kurdistan, junt amb Somàlia i junt amb un altre país, els informes de drets humans de la ONU, del Consell d'Europa o de la Defensa del Poble Europeu, això no és casual. Això no és casual. És una ratlleta, però aquesta ratlleta fa molt de mal. Fa molt de mal perquè encarem la crítica que nosaltres fem a la resposta que hi ha hagut davant del desafiament independentista és que l'Estat ha aplicat una màxima, que és no pot haver-hi protecció constitucional contra els enemics de la Constitució. Això és carregar-se l'estat de dret. Nosaltres creiem que això no passaria, que segurament es rebria, que hi hauria, no serien flors i violes, però això no passaria. Per què? Perquè això ho va explicar molt bé el president del Tribunal Suprem i del Consell General del Poder Judicial, que és el capatàs del govern a la justícia, i quan refereixo a justícia no refereixo al jutge de baix, sinó a la cúpula judicial, amb la qual, encara que no són jutges, podria posar també al Tribunal Constitucional, que el senyor Andrés Més, que a la inauguració dels tribunals, 7 de setembre de l'any passat, va dir que la base de l'estat de dret és la unitat d'Espanya. Això és un disbarat. Serà al revés. Jo no dic que no s'hagi de protegir la unitat d'Espanya, faltaria més. Nosaltres podem protegir la unitat de Catalunya quan siguem independents, també, no? Però, esclar, llavors, si llegim les lleis, que jo tinc la sensació, i els que estan a peu de procés, al peu de diligència judicial, encara aquesta sensació la deuen tenir encara més dramàticament clara,
és que de vegades es fan les coses sense haver-se llegit realment els preceptes legals. I com pot passar això? Doncs sí. I ara posem un exemple. I ara fem el més gros, la unitat d'Espanya. Tothom ha sentit parlar que la unitat d'Espanya és sagrada. Diu l'article 2 de la Constitució, la unitat d'Espanya. La indisoluble unidad de España. Pero diu, y se reconoce el derecho a las autonomías. Si se reconoce el derecho és que el dret existia abans. O sigui que tant el fet del dret a l'autoorganització territorial com la unitat d'Espanya és previ a la Constitució. Clar, només parlem de la unitat d'Espanya, com si fos, ja ho va dir el cardenal Rocco Varela, que era quasi com l'11è manament. Vull dir, dels 10 manaments i l'11è, la unitat d'Espanya. Perquè va arribar a dir que la unitat d'Espanya era una veritat teològica. Jo m'imagino, no, això està, podeu trobar a internet, aquestes coses. Vull dir, jo m'imagino el Concili Vaticà II, allà tots els pares de l'Església, tots els teòlegs, estudiant quina mena de colom místic és la unitat d'Espanya. Llavors, clar, aquí la sensació que jo tinc com a jurista, perquè jo crec en el dret. Jo crec en el dret. Hi ha una frase d'un jurista liberal alemany, liberal conservador, de final del segle XIX, principi del XX, Jering, que parla de la lluita pel dret. És un opúscul, són 20 paginetes. Llavors jo crec que és una obra essencial. És a dir, lluitem pel dret, perquè lluitar pel dret és lluitar per la democràcia, amb totes les seves imperfeccions. No penseu que l'estat independent català serà l'Arcàdia de totes les garanties i tot el benestar i tots serem rics i anirem en rols i no hi haurà tensions. No, crearem una societat amb els seus conflictes, perquè el que és el motor de la societat és el conflicte, però el resoldrem democràticament amb el dret a la mà. Jo soc jurista de mena. Si fos metge diria que ho resoldríem amb una bona salut, amb unes vides profilàctiques preventives, però jo soc jurista i ho resolvem amb el dret. Clar, llavors, jo corro el risc, hem rebut, en Jaume i jo, aquest entranyable, cordial i que ens arriba fins al fons del cor aplaudiment ja des del moment que hem penetrat a la sala. Clar, a mi se'm pot aixecar un estudiant a classe demà i dir-me, doctor Queralt, vostè és un mentider. Per què? Perquè el que ens diu no és veritat. Perquè on està la separació de poders, on està el principi de legalitat, on està la interpretació de forma restrictiva de les normes penals, on està el principi de proporcionalitat, cosa que qualsevol que agafi un llibre dels que donem a la universitat, sigui el professor de dretes, d'esquerres, espanyol, català, castellà, asturià, aragonès, si poseu aquestes paraules, les buscareu i trobareu que és com es fonamenta el dret públic i el dret penal. Clar, llavors quan jo expliqui la sedició, podem portar com a cas pràctic, la personal case que diuen a Harvard, el Puig o algun altre, podem fer-ho sorteig, involuntari, no farem com els metges a la taula de dissecció perquè els estudiants vegin com són els budells, no ho farem. Fem casos pràctics, però sense tocar la víctima. Llavors, què és una sedició? Està al Codi Penal, ho poden trobar, article 474 del Codi Penal. Una sedició és un alçament, un aixecament. A Espanya, molt dret no en sabem, però que és un aixecament ho sap tothom, Ho sap tothom que és un aixecament. I a Catalunya, a Barcelona, a Valls, a Girona, a Tarragona, hi ha hagut gent al carrer que ha protestat. Hi ha gent als mitjans que ha protestat. Hi ha organitzacions, a part dels partits polítics, que seria el mecanisme convencional de participació i de protesta política, hi ha associacions, de les quals les dues principals serien ANC i Òmnium, però hi ha altres, aquí en teniu diverses que avui són promotores, però això és participació política. És que el Tribunal Constitucional diu que la participació política no s'esgota amb els partits, ni s'esgota amb les institucions. Que la participació política es fa al carrer també. Diu que és l'espai natural de la participació política dels ciutadans, al carrer. Llavors han vingut aquests companys, vestits de negre, aquí sí són els autèntics homes de negre, i han de dir, no, manifestar-se és alçament. Vull dir,
Diuen que el país ho aguanta tot, jo crec que no, perquè el que no aguanta tot és el llenguatge. No vol dir que hi ha alçament, on no hi ha lingüísticament alçament. Però a més, en César i els altres col·legues d'interior, clar, com no hi ha alçament, els acusen per una cosa que és alçament per omissió. Vostè no s'ha alçat, dient, no hi ha delicte. Sí, hi ha delicte perquè vostès s'haguessin tingut de contrarrealçar contra els que vostès mateixos alçaven lanzando las muchedumbres, que és frase literal que es repeteix. Perquè una altra cosa és que avui dia amb el Word la poètica es repeteix bastant, les sentències són molt repetitives. Llavors, com pot haver-hi un aixecament per omissió? Jo m'aixeco. Però per omissió, com puc aixecar jo per omissió? Clar, això m'ho posa un estudiant a classe i diu, miri, Martínez, vingui, no s'enfadi. Però vostè, aquesta no és la seva carrera. Busqui una altra. He dit Martínez per no dir Puig, que és l'altre nom que poso, però avui m'ha semblat que dir Puig no era dient. Perdoneu, Després, si després l'alçament és tumultuari, és a dir, violent i públic, on està aquest alçament? Tumultuari i públic. Que diuen, no, si vostès volen independència. La independència no s'ha dit. El 1995 es va treure els professos del Codi Penal. No va ser un error, perquè de vegades els juristes, això ho sabem, dius, mira, això que abans, més igual que sigui penal, administratiu, civil, això abans podia ser o podia no ser, i ara ho és. És una errada del legislador. No, no. Això expressament, el legislador penal va voler treure del Codi Penal la proclamació de la independència sense violència. Sense violència. El qual sembla bastant raonable. Altra cosa, després, això sí és legal, és il·legal. Si es fa per vies que podem qualificar de democràtiques formals o democràtiques formals, això és un altre tema, això és un altre negociat. Ara no venim aquí a discutir això perquè aquí ens amenacen amb 15 anys de resoldre. Una dels delictes. L'altra és l'organització criminal. Clar, l'organització criminal és un delicte que es va introduir l'any 2010 al Codi Penal. Jo sempre recomano als meus amics legisladors que quan prenguin whisky, prenguin malta com a mínim de 18 anys. Garrafons i whiskies nacionals són de mal pair. Llavors, els hi surt, no és veritat, vostès agafin una turca amb un whisky nacional o amb un malta de 18 anys. Bueno, el dia següent com és de diferent. Vull dir, no dic per Escòcia ara, no faig propaganda dels temes escocesos, que no s'interpreti malament. Llavors, clar, han sentit a parlar de coses fora, que és la conspirància americana. Si diverses persones es confabulen per fer un... Nosaltres ja teníem el delicte d'associació il·lícita, però això és igual, Llavors, és un delicte que es castiga el fet de confabular-se. Però si la confabulació la portes a terme, ja no et castiguen per això, et castiguen per el delicte que has fet. Si els sofrem 5 per matar el rei, o per matar, jo sé, el president de Barça, per exemple, per no haver guanyat la Champions, que podria ser una cosa... Aleshores, mentre ens confabulem, són diversos, pot ser una organització criminal, però una organització criminal organitzada, portar fons, reunions, mitjans, per fer delictes. Però quan el delicte està fet o està a curs de fer-se, ja desapareix. L'important és el delicte d'homicidi, d'assassinat, de les bandes de robatori, etc., les bandes d'estafadors, etc. Vull dir que una altra vegada, si això ho posen per escrit en un examen, Martínez, fiqui cap aquí, s'ha equivocat una altra vegada de carrera, no torni, no és el seu. Potser la geologia o una altra carrera molt digna, o enguixador, no ho sé, però això, el penal, no és el seu carrer. Perquè, clar, és un engranatge molt fi. I després, clar, això no produeix. Què podríem dir? Això, després de tot, són discussions dels profes de la universitat. Ja sabem que als profes ens agrada molt buscar les coses ocultes que hi ha darrere, els antecedents, intentar donar la volta a les paraules, classificar un profe que no... Jo no he dit cap paraula de dir
ni he fet cap classificació, em sembla que estic perdent forma, perquè un profe ha de dir coses en llatí i ha de fer classificacions, però no he acabat de caure. Aleshores, diem, bueno, potser jo estic equivocat. 110 penalistes espanyols firmen un manifest dient que no hi ha ni rebel·lió ni sedició, dels quals no hi ha cap català. Aquest manifest el trobaran a internet també. 110, que després s'han afegit uns quants, 110 qui ha calculat dels que som numeraris, tenim plaça fixa, som funcionaris, són pràcticament el 80% de la carrera penalística espanyola. Cap català, perquè no digui que és una cosa feta des d'aquí. A mi m'han de firmar i una sèrie de coses jo crec que no podia firmar. Per massa tou per mi encara. Però no hi ha ni rebel·lió ni sedició. No només és un profe a Barcelona, com deia una periodista, clar, perquè vostè sí que és dentista, no, jo no soy nada, vostè no em coneix a mi, no sap el que soc jo. Però és que, a més, un profe equivocat, 110 profes que està representat tot l'art ideològic i l'art de les diferents escoles del dret penal, que són del color blanc, verd, del groc, diuen això. Però anem més. És una cosa que alguns ja van avançar, que és el món de les euroordres. És a dir, quan Espanya ha demanat l'auxili a països aliats, països que són del mateix club, Suïssa no és del mateix club, però si fa o no fa, de fet és assimilable, i Suïssa ningú negarà que és una democràcia financera, però és una democràcia. I aleshores, què ha passat quan han anat els carters, los pajes reales? Mai millor dit, han anat a Bèlgica, han anat a Escòcia, han anat a Alemanya, han anat a Dinamarca, ahir van anar a Holanda, què han dit? No ho entenem. Això aquí no funciona. O sigui que l'equiparació, l'equivalència, perquè no diu que els delictes han de ser còpies per cada país, respon a tradicions històriques i jurídiques diferents, lògicament. Llavors, partim d'un principi de confiança i d'equivalència. Vull dir, vostè ens està prenent el pèl. Vostè ens vol aixecar la camisa. Vostè es vol fer passar per violència una cosa que nosaltres... Per tant, se n'obliden que creu que la gent només llegeix els diaris quan es veuen, els diaris impresos, quan es veuen d'una ciutat a l'altra, a una altra, i diem a l'estranger, anàvem amb aquella faixa i tenia una setmana. O anaves a París i compraves a La Vanguardia o a l'ABC de feia 4 dies. És que avui li dones així i tens les planes de qualsevol diari del món. Del New Zealand Times la tens, o sigui, no hi ha cap problema. I la gent veu la tele, i la gent veu els blogs, i els jutges i els fiscals, alemanys, belgues, holandesos, danesos, escocesos, també són gent. I han vist. Llavors vull dir, vostè m'està enganyant. Que és el pitjor que es pot fer quan un demana un favor amb un altre. Per entre amics, i tan sols entre amics, entre col·legues es podem fer un favor. Però clar, si jo dic, mira, demà no podré venir a treballar perquè he de portar el nen al metge. Llavors, no et preocupis, ja et cobreixo jo. Però clar, demà és la final de no sé què, del campionat de no sé què, de la Champions, per exemple, no? Queda. No ens ho creurem. Això passa igual. Han intentat fer passar per bèstia grossa, vull dir, no pot ser. I l'escrutini, la prova del cotó, l'àcid test, que diu l'àcid test, que diuen els anglesos, quan les euroordres espanyoles han anat a les capitals europees, sí que no és que digués un professor a Barcelona, no és que diguessin 110 o 115 o 120 panelistes a una d'Espanya, és que la justícia europea diu que no. I no un tribunal d'un país, perquè tu dius, mira, aquest país és molt pro-català. A Schleswig-Holstein, per cert, el rei Felip és duc de Schleswig-Holstein, ho dic perquè està dins dels seus títols. L'únic país que podria ser concluït en aquest cas seria Escòcia, per exemple, no podríem dir, però els de Schleswig-Holstein no crec que tinguin, i els de Bèlgica, vull dir, és que l'estàndard d'un dret democràtic
d'un dret ajustat a paràmetres de constitucionalitat, de drets humans, de legalitat, de proporcionalitat, de respecte a les garanties, no passa aquest examen. El que li estan dient a Europa, als jutges espanyols, és Martínez, surti d'aquesta carrera. Aquest examen vostè no el pot aprovar. Bé, acabo amb les dues coses que volia dir. No us conec, sí, és més, ens coneixeu vosaltres a nosaltres més per les nostres aparicions amb televisió i amb mitjans, però vosaltres no us conec. Però, i a Polònia, que és el gran... És el gran informatiu, el gran informatiu. Vosaltres esteu molt enfadats. Vosaltres esteu molt emprenyats. Jo també. I vosaltres voleu fer coses. Individual, però sobretot col·lectivament, via associacions, col·lectius, organismes. Jo us demano una cosa. Tenir pressa no és bon camí. I torno al principi de la meva intervenció. No podem fer res que entorpeixi la marxa processal dels que estan sent jutjats o estan jutjats per delictes gravíssims. Dic gravíssims perquè la pena en joc són penes privatives de llibertat gravíssimes, que poden arruïnar la vida d'una persona, de persones que cadascú del partit polític que siguin, amb les seves ideologies que siguin, per això s'ha de reconèixer que la presó ha estat transversal, vull dir, no han discriminat d'un partit o d'un altre. Gent que porta molts anys dedicats a la vida pública, una vida pública honorable, des de les seves perspectives ideològiques pròpies, faltaria més. Faltaria més. Llavors, deixeu, per favor, que els que en sabem d'això una mica, encara que trigui temps, perquè això no és per avui, ni per demà, ni per demà passat, ni per l'any que ve. Parlem d'un horitzó de 2 o 3 anys. Amb el cas de la màxima rapidesa, ja que és un miracle. Però a Lourdes m'han dit que ja han donat tots els números i que no esperem cap miracle de Lourdes. Anant les coses molt bé, parlem de 2 o 3 anys una resposta europea. Jurídica vinculant, 2 o 3 anys. Potser més, 4 o 5. Sí, el dret és molt lent. I la gran diferència que tenim nosaltres és que nosaltres tenim el poder. Jo no puc enviar la policia a fer registres. Altres que tenen disposició de la policia ho poden fer. O poden escoltar converses. Que s'enllà, però jo no puc escoltar converses. Nosaltres hem d'anar granet a granet, anar recollint, anar fent coses, treballar sempre, en primer terme, pels companys que estan sota la bota del procés judicial. Ajudar-los, donar-los protecció, aixopluc, recolzament i deixar que aquella maquinària que hem posat en marxa, que és un front molt ampli, on jo crec que hi ha un equip de juristes que ja la cosa comença a coordinar-se, jo crec que força bé, jo crec que amb algun èxit ja, sobretot amb un èxit d'imatge notable, deixeu, i si us demanen ajut, ajudeu. Si teniu idees, passeu-les. Però ara per ara no creieu que per intentar accions individuals podrem acabar abans. Vull dir, nosaltres, la nostra escopeta és només un tret. La nostra escopeta és només un tret. I quan el disparem hem d'estar segurs. Què fem mal? Escopeta de fil, òbviament. Hem d'estar segurs que fem mal, que fem mal. Nosaltres no tenim ressorts de poder, que podem tirar cada dia amb totes les copetes que vulguin. Només aquest prec. Moltíssimes gràcies pel vostre escalfor, és obvi, pel vostre entusiasme i per la força que us donarà per una lluita que serà llarga, però com ha dit en Jaume, guanyarem.
Doncs bé, ara és el moment que en Cèsar Puig ens dirigirà unes paraules a tots i sí, puja aquí dalt. Bé, bona nit a tothom. Se sent? Sí, a prop? Ja tot toca l'ala, Sí, som més o menys la mateixa. Bé, se sent, no, ara? No sé com posar-m'hi. En aquesta vida per raons de feina hem fet quantitats de discursos, però el d'avui és una cosa diferent. Per tant, la qüestió jurídica l'han explicat dues persones tan solvents, dos catedràtics, per mi és un honor, en Jaume Alonso i el doctor Caral, per tant, dos doctors, vaja. Jo poca cosa hi afegiria, però sí que tinc la necessitat de donar algun agraïment, perquè la veritat és que m'ha sorprès molt la resposta. Jo entenc, i ho vaig comentar tant amb el Jordi Bofarull com amb la Pilar Mussoles el primer dia que ens vam veure, que no és estrictament un acte de suport a la meva persona, que també ho és, i l'agraeixo infinitament, però que també és un acte de suport, com ha quedat molt clar aquí, a tota la gent que pateixen aquesta persecució, és així, i especialment, que després m'hi referiré, als que la pateixen a la presó. N'hi ha uns quants que encara tenim la sort que cada dia dormim a casa i n'hi ha uns quants que alguns porten 7 mesos que no veuen la família, la veuen en unes condicions extremes i que no els podem oblidar mai. Deixeu-me fer un capítol, potser serà una mica més llarg del normal d'agraïments, però l'he de fer i si em deixo algú que em disculpi, que no és la meva voluntat. En primer lloc, els que ho han organitzat, a l'Assemblea, jo els hi agraeixo profundament, han hagut de fer un esforç, a més de logística, perquè es volia fer un espai diferent i no ha pogut ser, per tant, a tots els de l'Assemblea de Valls, el meu suport. També a totes les entitats, començant per les colles castelleres, jo sé què vol dir que facin un pilar, a vegades es fan quan ja són morts, a mi me'l fan en vida, és millor. Sé què vol dir perquè soc vallenc i sé l'honor que representa per un vallenc que les dues colles de Valls facin un pilar. Per tant, no hi ha honor més gran i el meu infinit agraïment a les dues colles. A la Cambra de Comerç, a Òmnium, a la Fundació Ciutat de Valls, a la Unió d'Anelles de la Flama, a l'Institut d'Estudis i a l'Associació d'Alumnes i Exalumnes de l'Escola del Treball. Totes són entitats que jo he tingut a veure alguna cosa amb elles en un moment o altre de la meva vida i els agraeixo profundament que hi hagi volgut col·laborar. A les dues persones que m'han acompanyat, un agraïment especial. El Jaume, perquè a part de ser el meu advocat, que és un grandíssim advocat, ja m'ha fet més coses. Me fa de psicòleg, em fa d'acompanyant amb les nostres passejades per Madrid, que són molt agradables, fa que les vigílies no sembli que estiguis en capella, sinó que estiguis més distret, perquè ell és un conversador excepcional, i el Jaume, més que un advocat, ja és el meu amic, i per tant, jo t'ho has dit que ha sigut una sort conèixer-te, ni t'ho explico el que ha estat per mi. T'ho agraeixo infinitament el que fas, per mi i per la meva família, perquè també el Jaume és d'aquells que truca a tu i truca a la família, perquè després en parlarem de les famílies i del que passa i del que es porta. I el doctor Caral, que ell no se'n recorda, però jo el conec de fa molts anys, quan ell també tenia debilitats i feia d'advocat, jo li agraeixo una cosa, que és que en aquests moments pronunciar-se de manera clara i rotunda com fa ell i amb contingut, perquè clar, tots podem fer versos dir que ens passa pel cap, està molt bé, però quan ho diu una persona que parla amb coneixement i per tant se l'ha d'escoltar
i ho fa en uns moments que el més senzill és fer el distret. Perquè, evidentment, tant el Jaume com el Joan Josep Queralt se la juguen. Poden tenir més problemes que avantatges, i això ho saben ells, i és d'agrair especialment que es faci aquesta feina didàctica d'explicant, perquè clar, els mitjans que tenim en contra són molt potents i a nosaltres ens pinten com autèntics terroristes, i això ho diuen un dia, 2 dies, 3 dies, i fins i tot hi deu haver gent de bona fe que s'ho creu, no aquí a Catalunya, evidentment, però fora de Catalunya. Llavors és importantíssim que gent amb coneixement expliqui quina és la realitat jurídica i el gran disbarat que s'està cometent. Per això també s'ha d'agrair especialment. Més gent que he d'agrair també al meu partit, jo soc militant del PDeCAT, no m'han deixat sol, a vegades passa, però aquí no ha sigut el cas, tant la Marta Pascal com el David Bonveí s'han preocupat per mi, per tant jo els hi he d'agrair necessàriament. He d'agrair també a l'alcalde i a l'amic Albert Batet, sempre ha estat al costat. M'ha fet a vegades arribar missatges al president que jo li agraeixo profundament i sempre que m'ha convingut l'he sabut trobar, o més ben dit s'ha avançat ell, per tant també li he de donar les gràcies. Als amics i companys dels diferents llocs que he treballat, aquí he vist gent de territori, ara estic al Departament de Territori, els he vist per aquí, companys de Tarragona que han compartit estones amb ells i que s'han pres la molèstia de venir. Hi ha una gran representació del Departament d'Interior, els companys de Fatigues dels últims anys, la directora del Servei Català de Trànsit, l'Eugènia, tots, com que són personatges televisius, si els veureu i si podeu fer una foto no us cobraran res, són bona gent, El Joan de l'Or, la directora de serveis, la Raquel, que ha estat la meva mà dreta durant un munt de temps. Amb tota aquesta gent hem passat 2 anys molt intensos. Jo crec que hem fet una gran feinada. A mi em dol no poder-la continuar, la continuaran ells, però jo els hi dec tot. És a dir, un departament com el d'Interior, sense tenir una gent com la que he tingut, naufragues el primer dia. No hauria calgut dir que em processessin, ja m'hauria processat jo sol. Per tant, i a més han tingut la gentilesa de fer aquest desplaçament llarg, els hi agraeixo també infinitament. A 2 persones especials, una és l'Elsa Artadi, és una persona que jo li tinc apreci, crec que ella també, li desitjo moltíssima sort, m'ha fet arribar sempre el seu suport i m'encanta que estigui on està per la voluntat que té i per la feina que farà. I també el president Puigdemont. El president Puigdemont a mi m'ha fet arribar pels conductes que creu el seu suport. Jo li he d'agrair la confiança que em va fer en el seu moment. I per mi és una persona i és un referent en el qual jo no puc dir res més que donar-li les gràcies i que intentarem ajudar tot el que podrem. Em ve de dir gent, també amics, també aquí l'Alfred Ventosa, no sé si és, que és un amic d'aquests també que no falla mai, el Carles Magrinyàs, un munt de gent, i ara disculpeu que us he deixat perquè no soc capaç de recordar tanta gent com he vist. Però sí que vull fer una referència final a molta gent que m'he trobat pel carrer. Clar, a mi m'ha passat una cosa estranya, que és que jo creia que havia fet el que em tocava fer i per tant tendeix a no donar massa mèrit el que fas perquè et toca fer, que per això et paguen, no? Per tant, em va començar a sorprendre quan trobava gent pel carrer que t'aturava, gent que a vegades no coneixia, o que tens de vista, l'has vist, però no saps ben bé qui és, a més soc molt fisionomista i bastant desastre amb això, però molta gent que anònimament et parla i se t'adreça, alguns se m'han posat a plorar. I se t'adrecen a tu, no tant per tu, sinó per tot el que veuen, i que et donen ànims, i que t'envien missatges. Per tant, tota la gent de la ciutat, moltíssima gent que m'ha parat, que m'ha enviat missatges de suport, alguns que no conec i no els hi puc ni agrair perquè ens hem vist pel carrer, els hi he de donar les gràcies en general a tots els que heu vingut, perquè jo tinc molt clar que avui el que estem fent aquí és un acte que va més enllà de la meva persona, és un acte de reafirmació i sobretot de rebuig en una manera de fer que s'adiu poc amb les normes d'un estat, d'aquest estat democràtic i de dret que tant se n'omplen la boca i que tant desconeixen. Un parell de coses més i acabaré, les famílies. A vegades hi ha gent que diu, no et truco per no molestar. No,
no molesteu. Nosaltres passem el problema, sofrim la petició de penes, però més o menys sabem el que hem fet, podem estar més o menys tranquils, jo estic molt tranquil, és a dir, estem preocupats moltíssim. Però la por ja ens l'han fet passar, per tant ja no ens fan por, estem preocupats, i si no seríem uns insensats. Però fer por, ja tot el que havien de fer ja l'han fet. Les famílies ho pateixen molt. La meva família ho pateix molt, i són tots, la meva dona, la Roser, no és jurista, per tant ho pateix especialment, pertorba la seva feina i la tranquil·litat, igualment els meus dos fills, el Sergi i el Gerard, que també pateixen un càstig que no l'haurien de patir mai, igualment tots els meus germans que estan aquí, cunyats, tota la família i amics. Les famílies pateixen molt. Si la meva pateix, imagineu-vos com pateixen aquelles que s'han de desplaçar en criatures petites per poder veure el pare per un delicte que, com han explicat aquí molt bé, no existeix. Per tant, l'especial crueltat que suposa pels fills del Jordi Cuixart, pels fills de l'Oriol Junqueras, pels fills del Josep Rull, que són criatures molt petites i que fa 7 mesos que no veuen el seu pare, jo espero que algun dia algú també haurà de donar comptes de tot això. En primer lloc, jo he tingut la immensa sort d'estar 2 anys, jo he estat molts anys a la Generalitat, he entrat i sortit, però aquests últims anys interior per mi han estat un regal, encara que estigui en la situació que estic. I he tingut la sort de compartir moltes estones amb tota aquesta gent que ara està a la presó i que els vull dedicar un record a tots. El Raül, l'Oriol, el Josep, el Jordi Turull, del Quim en parlaré després, els Jordis, la Dolors, la presidenta Carme Forcadell i els que estan a l'exili, el president Puigdemont, els consellers Comín, Puig i Serret. Aquesta gent és una gent excepcional. Jo els he vist de prop, jo els he vist treballar. És gent profundament democràtica, amb un sentit d'estima al seu país que fa que hagin de suportar el que han de suportar. No es mereixen res del que els hi està passant i confiem que la justícia, si no la d'aquí la de fora, posi les coses al seu lloc perquè no s'ho mereixen i són gent de primera divisió. Un parell de comentaris més també, i un molt breu perquè també l'advocat me diu que no posi en camins complicats, que després ens escolten molt. Jo no m'havia imaginat mai l'interès que tenen les meves paraules, però veig que ens escolten molt i prenen nota. Per tant, s'ha d'anar molt en compte del que estem. Sí que vull fer una última referència a una situació d'injustícia especial que és la que ha afectat el cos de Mossos d'Esquadra. A mi m'ha atribuït el comandament del cos de Mossos d'Esquadra i no el tinc, ho agraeixo, m'he posat una medalla, però part del meu problema és que em diuen que soc el jefe civil dels Mossos, que no sap ningú què és. Quan a més no tenia ni comandament. Però és igual, ja ho han dit, va estar posat, ja ho han dit, i així anem fent xou, i per molt que el Jaume s'esforça explicant que va per aquí, és per res. Els Mossos han ofert una campanya i al davant el major Trapero, i el major Trapero en parlaré molt poc perquè no voldria que s'interpretés malament res del que dic. Només vull dir que en un país normal el major Trapero tindria monuments i reconeixements cada dia i aquí està. Els Mossos han sofert una campanya brutal de desprestigi per tots els mitjans espanyols, inclòs el país, destinats a denigrar la imatge perquè el mes d'agost es va demostrar que era una policia professionalment competent, de primera divisió i capaç de resoldre els nostres problemes de seguretat. I això no es perdona.
tot el que s'ha dit per embrutar la imatge dels Mossos sobre que s'hi perseguien polítics, que s'hi espiaven, és absolutament fals. És una campanya de desprestigi per minar la moral d'aquest cos, que el nou equip que ara vindrà a l'Interior haurà d'aprofitar-ho per refer-ho i per tornar-los a posar en el lloc que es mereixen per la seva professionalitat i perquè és una policia democràtica amb totes les lletres. Democràtica. I acabo. Jo ara només vull dir, a part d'agrair-vos a tots infinitament en nom meu, el de la meva família i els meus amics, el que ha representat, ja no m'ho esperava, m'ha desbordat molt. Hem de tenir il·lusió i esperança pel futur. Jo, malgrat els problemes que tenim, que són molts, malgrat que intentem gestionar-los el dia a dia, jo crec que ara tindrem la setmana que ve un nou govern. Tots hem d'estar en el nou govern. M'ha sonat el Jaume i tota la raó, ho diria. I li hem donat aquest suport per tirar endavant. M'he deixat el Quim fora, això és imperdonable. Perdoneu, l'he dit el dia després i me l'he saltat. A mi, jo tinc la gran sort que dormo fàcilment cada dia i dormiria molt bé si no fos perquè cada dia penso en el Quim. El que s'ha fet amb el Quim és una injustícia amb tots, ja us ho he dit abans, però el Quim entra al juliol, en 3 mesos i mig afronta tots els problemes que us podeu imaginar, un atemptat d'una envergadura monumental, en el qual el Departament d'Interior va ser molt generós amb l'Estat, facilitant tota la informació i tota la feina que s'havia de fer, i porta 7 mesos a la presó, havent estat 3 mesos i mig conseller. Per això, el Quim és una excel·lent persona. No és el trabucaire que l'han pintat com una persona radical i visceral, és una persona afable, és una persona educada, és una persona profundament independentista, ja hem sentit aquí que no havia de ser delicte, i és una persona que va fer la seva feina d'una manera exemplar i que ara està perseguit per això, perquè va fer la feina molt bé. A mi el Quim no em deixa viure, em preocupa moltíssim la seva situació perquè tots estàvem amb ell i si ningú va fer res il·legal, ell menys, tampoc, i està patint unes conseqüències que res tenen a veure amb la seva feina. Per tant, des d'aquí li envio una abraçada. Jo encara no l'he pogut veure per motius tècnics, diguem-ho. Espero que el podré veure. Li he fet arribar la meva estima i amistat i per mi és una persona que me n'ha recuperat tota la vida i mereix, ara sí us demanaria, un immens aplaudiment. S'ho he tancat, això? Se sent? Sí. Bé, no us volia dir res més, agrair-vos una altra vegada. Creu que heu desbordat les previsions dels organitzadors, les meves per descomptat. M'ha emocionat molt veure que el meu poble en uns moments difícils se'n recorda de nosaltres, però insisteixo, jo soc d'abans, que he sentit que fem aquí, però el suport i l'ajuda va per tots els que ens hi hem trobat i a tots els que en un moment de la nostra vida vam fer el que creiem que teníem que fer, n'estem orgullosos, no ens repetim res perquè no hem fet res que ens hagin de repetir i us agraïm el vostre suport. Moltes gràcies. Moltes gràcies als dos ponents que hem tingut excel·lents avui, en Jaume Alonso Cuevillas i en Joan Josep Caral, i, com no, vine cap aquí. Donem moltes gràcies a en César Puig. I això és tan sols una mostra de l'estima que tots els vallencs
tenim i que expressem amb aquest ram que cantarem. Aquí tenim aquesta llibreta que hem anat omplint al llarg de tota la sessió perquè quan estiguis a casa tranquil·lament te la puguis llegir. Gràcies a tots els que l'heu omplert. I ara tots cantarem el cant dels segadors.